Senyores i senyors, un moment de silenci, per favor. Avui volen compartir amb tots vostès un moment molt especial, perquè 7 alumnes de 6 curs acaben els seus estudis i avui els hi diran adéu. Sabem que estudiar dansa en el conservatori i compaginar-ho amb els estudis reglats ha estat molt dur per elles. Vespres dormint poc, jornades interminables, sense temps per a veure els amics i amb molt poc temps per a la família. Han fet un sacrifici immens, no tan sols elles, sinó totes les persones que els estimen. Per aquest motiu, és un verdader orgull poder-los anunciar que el Pla d'Estudis Integrats ja ha estat aprovat i que el proper curs 2015-2016 ja s'aplicarà a tots els alumnes que s'hi vulguin acollir, tant de música com de dansa. És un somni fer realitat. Els professors... Els professors i les alumnes del Departament de Dansa Espanyola volem agrair molt sincerament l'aportació que ha fet aquest espectacle un gran artista i amic, José Luis Ponce, que és l'autor del quadre de Paco de Lucía que té partit el sentiment. També volen tenir un petit detall amb el nostre guitarrista, Jorge Espejo, i agrair-li el seu esforç i la seva dedicació. Jorge ha editat totes les projeccions d'avui vespre i ha fet els arranjaments musicals de Nunca te olvidaremos. I per aquest motiu li farem entrega d'una placa que du una cita de Paco de Lucía. La guitarra me ha ofrecido la capacidad de poder expresarme con el resto del mundo sin utilizar la palabra. I com no, el nostre agraïment més sincer... I com no, el nostre agraïment més sincer a tots els professors del Conservatori que han tocat en directe avui vespre. Gràcies, companys. Ha estat un verdader plaer poder-vos tenir amb nosaltres. Cristina, Alba, Marta, Noelia, Andrea, Itzaso i Estefania. Gràcies per haver confiat en nosaltres i per formar-vos com a ballarines en el conservatori. Però sobretot, gràcies per haver-nos deixat estar al vostre costat i per poder compartir amb vosaltres les llàgrimes en els moments baixos i les rialles i les alegries de tantes i tantes estones. Avui comença una nova etapa de la vostra vida i volem desitjar-vos força, ànim i molta sort. Ha estat meravellós compartir tants d'anys amb totes vosaltres i sempre que els necessiteu només heu de venir. Ja sabeu que el Conservatori sempre serà que vostre. Enhorabona!
Ja havíem acabat de deixar un lloc d'entrar.